15 punts, 6 assistències i 19 de valoració. Puigdemont va fer diumenge contra el Manresa el seu millor partit com a verd i negre. El nord-americà ha estat un dels problemes de la primera volta, on el Fiat Joventut l'ha trobat molt a faltar. La seva aportació està molt per sota del que s'esperava. Estic content amb el partit de diumenge, amb l'últim partit. Però això és aigua passada i ara hem de concentrar les nostres energies en el Múrcia. Estem satisfets, però això va passar fa uns dies. Ara el que ens hem d'ocupar de fer és guanyar el primer partit fora de casa, i això sí que serà especial. Jeter té clar que en aquesta segona volta tothom podrà veure la seva millor versió i que la confiança que ell té es podrà veure damunt el parquet ajudant a guanyar més partits a la penya. Espero que sí. La meva millor versió ha d'arribar. Em vull sentir bé jugant. Aquesta primera part no estic satisfet de la meva feina. Ara comença una nova etapa de la temporada i vull jugar el millor possible en qualsevol moment i davant de qualsevol equip. D'altra banda, el capità Pere Tomàs no va entrenar ahir per precaució. Tenia molèsties al genoll. El verd i negre va tornar a jugar diumenge després de 8 mesos de lesió i vol anar pas a pas per no recaure de la lesió.